Murcians. La condició d'un gran equip no només es demostra amb resultats espectaculars, sinó també en partits com el que va fer ahir el Sant Andreu. A Dénia va arrencar un empat a 0 jugant durant més d'una hora. L'Alcoià va fer pràcticament el mateix, amb la diferència que ho va fer en aquest cas a Catalunya, al miniestadi davant del Barça Atlètic. En canvi, la Grama va caure derrotada al camp de l'Oriola. El punt que es va emportar el Sant Andreu de Dénia té el seu mèrit. Era d'imaginar que el partit no seria fàcil, però l'expulsió de Marilla en el minut 25 va complicar excessivament les coses. Tot i això, les poques pilotes realment perilloses que van arribar a prop de l'àrea andreuenca les va treure amb encert Morales. Els quadribarrats es mantenen invictes. Ahir l'actuació del col·legiat murcià Diego López Martínez va arribar desesperant a Cho González. Cuando te expulsan a un jugador así, lo normal, una persona normal, ¿vale? Lo que hace es protestar, se enfada, ya eso no lo aceptan, ¿no? O sea, ellos entienden que tenemos que, solo nos falta que nos pongan en un banquillo con un cinturón de seguridad y que de ahí no nos movamos, ¿no?